Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de bilions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, al National Geographic, deixar la parella. Hola, sóc en Bob. Per poder copular, molts humans es veuen obligats a mantenir relacions estables o a pagar. Tanmateix, aquestes relacions estables també tenen un final. Veiem de quines maneres. Hem de parlar, necessito espai, hem de donar-nos temps. Et pareixes algú més bo que jo, t'estimo, però d'una altra manera. No és per tu, és per mi, la culpa no és de ningú. No busquem el mateix, vull que continuem sent amics. Com? Sense aquest tòpic, la gent exposaria els motius reals de la ruptura. I això duria a situacions humiliants. Ets insignificant, vés a la merda. Quan et veig despullat, també tenen ganes de vomitar. Ets tan mediocre que en un concurs de mediocres quedaries segon. I tan estúpid que segur que no entens res del que et dic. Com? Sovint, la covardia fa que els éssers humans ajornin una ruptura més enllà del que és raonable o que facin servir mètodes poc elegants per comunicar-la. Ai, Antoni, s'acosta la meva hora, però m'enduc per sempre el record del nostre amor. Que em deixes? Que em deixes per SMS? Però potser podríem fotre l'últim de comiat, oi? Són moltes les causes que poden motivar una ruptura amorosa. La rutina, la roba interior de color carn o una esquena realment peluda. Sobretot en les dones. Però hi ha una causa de ruptura que destaca sobre totes les altres. La infidelitat. Hola, reina, ja sóc a ca... Hòstia puta! Carinyo, t'ho puc explicar? Això no és el que sembla. Bé, espera't, què sembla? Sembla un equip de waterpolo fent torns en grups de tres per fer-te l'amor. Ah, sí? Doncs llavors sí que és el que sembla. Costa de creure, oi que sí? Fins al pròxim capítol de... Racional Geographic Animals! Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.